cunyat? No. Ni cunyada? No. Tampoc tens cap germà? No. Besson! No, no. Tens fills? No. Quants? No. Així no tens res? No. Ni casa? No. Ni diners? No. Ah, si no tens diners alguna cosa deus tenir. No. Sempre dius a tot que no? No. Dius que sí, doncs? No. Que no estàs content aquí amb mi. No. Això vol dir que abans estaves millor. Tampoc? No. Alguna cosa deu ser. Almenys ets una mica negatiu. Tampoc ets pas d'aquells que diu a tot que sí. Escolta, tu ets un ximple. No. Tampoc? Mira, tant de dir que no em sembla massa. Sí, naturalment. Nena. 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 Vine a veure el que he cuinat per tu, en homenatge al nostre amor. Va! Què cony és aquesta porqueria? Cargols. Cargols. Sí. No te n'adones que els orientals s'han alimentat d'això durant molts de segles i n'han creat una filosofia singular? Anem a retre'ls. I els retre'ns un homenatge... Estan cuinats amb la millor mantega, Són boníssims! Ai, però si tots tenen uns petits culs fastigosos, és repugnant, home! Què tenen de fastigosos els culs? Jo tinc un cul. Tu tens un cul. El món està ple de culs. Quan vas a la carnisseria a comprar el filet de vaca, la vaca tenia un cul. Fins i tot podríem dir que els arbres també tenen cul. El que passa que només veiem les fulles com cauen. El meu cul, el teu cul, la terra està plena de milions de culs. El president té cul, el jutge té cul, l'assassí té cul. Jo tinc un cul, tu tens un cul, el món està ple de culs. N'hi han de fins i de grans, amb floroncos de fam. Cul, cul, cul de cotó. No ve d'un pam, doncs n'hi ha de ben grans, fins bruts i enfarinats. Cul, cul, cul de cotó. L'any que et pesa, les tries, doncs. Ai, quin cul més tou! Jo tinc un cul... Ai, vaja, home, tant de color! Pesat, i parlant de culs. Nena... El que passa que avui estàs una mica irascible. Que s'ha acabat, que no dormiré amb tu ni una nit més. Però tu què et creus? El teu cul és tan fantàstic? Vols quedar-te a la casa o te'n vols anar? Queda't a la casa. I el gos? Queda't al gos. Enyorarà. Almenys m'enyorarà algú. Jo tinc un cul, tu tens un cul, el món està ple de culs. Cul, Culi! cul,